Molt bona nit, doncs Josep Maria Bartomeu, fins ara vicepresident esportiu del Barça, nou president del Barça, una notícia d'aquesta tarda, estàvem esperant tots, ja s'havia anunciat al migdia que Sandro Rosell dimitia, però vaja, estàvem esperant que sortís de la Junta i ho digués. Un tema, jo deia, d'esports, però que va més enllà, que és un tema judicial i que és molt més perquè, com es diu sempre, el Barça és més que un club. En parlem amb els convidats, José Manuel López, regidor del Partit Popular a Mataró. Hola, molt bona nit. Molt bona nit. El senyor Carles Rossinyol, president de, a veure si, president delegat de l'àrea d'Hisenda i Recursos Interns de la Diputació de Barcelona. I tecnologies de la informació. La senyora Maria José Tarancón, economista, advocada i professora de l'Abat Oliva. Molt bona nit. Bona nit. Benvinguda. Marc Colomer, periodista, company del diari Ara. Molt bona nit. Bona nit a tothom. Ja. I, per últim, no menys important, Miguel Ángel Ibáñez, regidor de Ciutadans a Gavà. Molt bona nit. Hola, bona nit. Benvingut. Gràcies. També a aquesta tertúlia. Per tant, un afer, podríem dir, de judicis, extraesportiu. Vaja, un d'aquells afers que tenim cada dia sobre la taula. El que passa que cada vegada sembla que es van complicant. Al final van per nota, no? Aquestes coses, cada vegada és més complicat, exactament, i tot ve per un fitxatge que semblava que valia uns diners i després resulta que em podria valdre més, no? 40 milions més. No? Però, claro, al final tienes que pagar peajes o comisiones, o llámalo como quieras. Entonces, claro, si dicen que son 57 millones hasta 95, pues estos a lo mejor no se han distraído por apropiación indebida, sino que han sido repartidos, no lo sé. Lo único que sí que le honra, y mira, y ahora que tenemos aquí a Ciudadanos, ¿no? Es que últimamente nos estamos encontrando cosas, o sea, y hechos de sucesos, de imputaciones, etcétera, de personas que antes no dimitían y ahora están dimitiendo. Y yo creo, bueno, vostè m'ho ha lligat amb el senyor Cañas, això. No, per exemple, que no tiene nada que ver, però no, a mi, bé, però a mi la verdad que, oye, me ha gustado que Sandro Rosell, que yo sé además que está muy quemado con el tema, que haya presentado la dimisión. Que no l'imputaran, pues que no hi haurà sí. cap conseqüència legal perquè la denúncia que ha posat aquest soci jo tot no lo solet. Sé. A lo mejor sí. Home, a lo mejor és una persona seriosa, que ha trabajado, perdona. Igual que el Jordi Cañas, com posàveu vosaltres, m'esteu dient que en Jordi Cañas ha dimitit per la seva honorabilitat, no, jo no lo sé, no sé, o el Jordi no tengo Cañas idea, ha dimitit no... sapiguent que acabarà imputat i probablement inculpat o haurà de compareixer en un judici. Mira, perquè, yo por mi profesión perquè, no me fío de nadie. Si te sirve de algo lo que te voy a contestar, por mi profesión no me fío de nadie. Pero te voy a decir una cosa. Doncs no me fío de nadie, pero te voy a decir una cosa. Pero oye, todo el mundo tiene derecho a una defensa y todo el mundo tiene derecho a su honorabilidad. Sí, però, no, clar, sí. Jo crec que dintre de... Jo tampoc soc futbolero. Que mala pata, oi, Mercè? No, no he pogut parlar amb nadie. Encara millor perquè parlem d'altres actes, sense passió futbolera. Sí, jo crec que dintre del futbol i sobretot dels grans clubs, jo crec que hi ha la enginyeria financera. Quan hi ha un fitxatge, és un fitxatge d'aquell que des d'aquí baixa allà, després torna bé, sempre hi ha uns moviments que no són gaire clars. Sempre hi ha algun personatge que és estranger, sempre hi ha algun altre. D'alguna manera, per evitar pagar impostos, suposem que sigui això, es fa una enginyeria financera que jo crec que és la que porta una part d'oscurantisme a aquestes operacions. Mm. Llavors, aquest oscurantisme és el que diríem vulgarment de dir, bueno, remena cèntims que alguna cosa en trauràs. Tothom vol ser president, perdona, tothom vol... que si fuera así, estaría también imputado, podría ser imputado, porque entonces sí que sería pero responsable estoy, por delito fiscal. No és el problema. Però, no, es jo, el problema. Jo podria ser, problema. Plantejo com a eh? Que si es fa enginyeria fiscal, és molt difícil fer-la compatible amb una transparència lògica. I això és el que d'entrada fa una mica de dubte. I hi ha una altra cosa que jo, quan venia cap aquí escoltat, suposo que evidentment deu ser certa, que en Sandro Rosell al començament va dir no, jo el que vull és poder anar i poder-ho explicar. Sí, el juez, sí. I d'aquí ha passat a dir, bueno, jo dimiteixo, ojo, això... No, no, per què? I el jutge no que sigui d'aquí. Exacte. I el jutge que sigui d'aquí, no que sigui el jutge. Exacte, i que es porti aquí. No ho sé, el que tampoc estic d'acord és amb una persona per una decisió d'un moment entronitzar-la, com també deia en Marc. No, és que en Sandro, jo no sé, no sóc futbolero, no ho segueixo. Sí que considero que el fitxatge de Neymar esportivament crec que és un èxit per ell i que és un èxit pel Barça, perquè bueno, estan els resultats, és un jugador fantàstic, el veu jugar i fa filigranes, perfecte. Ara, des d'un punt de vista fiscal, econòmic o financiero fiscal, se m'escapa. L'únic que sé és el que deia al començament, que tanta inquietud... Esto tendría que estar hoy aquí. Pots patinar... Senyor, no ho sé.
Sí, sí, porque porta molt bé els comptes dels clubs. Fútbol, sabiendo un poco de fútbol, aquí hay más historias. O sea, Entonces tampoco sabes tampoco, ¿eh? Sí, no, de fútbol sé mucho. O sea, de fútbol sé bastante, porque me gusta mucho, ¿vale? Y lo sigo. Aquí hay más historias. Hay, por ejemplo, a mí me escandalizaba esta tarde que se empezaron a hacer comparaciones, que si Bale ha costado tanto, que si Neymar ha costado tanto. Hay una pequeña diferencia, es que los clubes ingleses cotizan en bolsa y, por lo tanto, cuando venden un jugador, tienen que dar cuentas de lo que realmente han cobrado. Hi ha una sèrie d'altres coses que a mi no lliga, i també estic una mica amb això. Ara, molta honorabilitat, escolta, al final, quan algú l'imputen, és perquè hi ha algun indici de que alguna cosa no ha fet bé. Això ho fa, ara es comprenen una mica pel darrere, un polític per res, per una cosa molt més anecdòtica. La Infanta. I et cau allà... Legítimament, legítimament. Per tant, al final és curiós com apliquem el fonament de l'estat espanyol. La situació és molt... La Infanta és una institució. No, però no és cert. Amb tot això jo crec que més em falta molta informació. Però no és cert, Messi ha pagado, i la culpa és de vivim. La Infanta no ha pagado. No lliguen. Els deutes amb Hisenda. Per què Hisenda no es posa amb els clubs de futbol? Perquè el futbol té razones que la razón no puede entender. No, el sentiment. El senyor López té aquesta passió que vostè deia, no? Jo voldria... Tens raó quan dius que, efectivament, una imputació no pressuposa res, al contrari, és una garantia, diguem-ne, de defensa davant el sistema judicial i tot. No, és que además te lo puede hacer cualquiera, una persona passa por la calle i te puede... Escolteu-me, i aquí a Badalona em sembla que en tenim un cas d'un imputat en Ferran Falcó, 8 anys imputat perquè va desimputat, diguem-ne. S'ha dit moltes vegades de Messi, segurament no ho sabia, no? Sí que està... No, segur que no sabia. Bueno, ell no lo sé. Però jo ho he sentit, jo... Otra vez el papá. Otra vez el papá. Sí, que ha sortit. Pero tornem al sentiment... Bueno, pero es como la infanta, que ha sacado a la infanta. Si la infanta está imputada por el tema NOS, pues oye, que haga una cosa, que haga una regularización fiscal y que pague. Pero ¿sabes cuál es el problema de la infanta? Que Hacienda ha dicho que no. Em permeten, perquè ha sortit abans el tema Ciutadans, suposo que s'imagina on vaig a preguntar-li, no? Tranquil·la, que jo li anava a preguntar pel senyor Jordi Cañas, que va dimitir del càrrec de portaveu al Parlament. No està imputat, hi ha una investigació. També termes així legals que li he de dir que jo no acabo d'entendre, una investigació per un tema que no té res a veure amb corrupció política. Això és el que... De fet, estem parlant d'un fet del 2005, el 2006, no és que en Jordi Cañas no estigués en política, és que no existia ni el partit. És un tema totalment personal, per tant, no estem parlant de cap tema de corrupció ni de cap tema de tots aquests, sinó simplement ell surt amb un sumari com a responsable d'una empresa que paga una factura. Llavors se l'inclou dintre d'aquest sumari... No sé si era accionista, me parece que era solamente accionista o participa... No, tenia participaciones de una sociedad. No, que tenia participación seguro. Sí, però tenia 50% con una sociedad. Sí, però també era administrador d'una altra de les empreses implicades en tot aquest... I con una factura de 400 se l'inclou dintre d'aquesta causa, igual que diverses persones més. El problema no sap. Surten el nom allà i dos cops, el 2012 i el 2013, el fiscal demana que aquesta sèrie de gent se'ls tregui del sumari perquè considera que no tenen res a veure amb el grup d'empreses que és el que està sent investigat. No es té en compte aquesta opinió i finalment, abans de prescriure, es decideix, crec que és l'advocat de l'Estat, si no recordo malament, decideix que se'l cridi, que continua dintre d'aquest sumari. Llavors, la situació ara és aquesta, jo crec que ell ho ha deixat molt clar, ell, si un cop fet la declaració davant del jutge, el jutge considera que hi ha suficients indicis com per tirar endavant, ell automàticament dimitirà, precisament per... no, perquè no es pugui d'alguna manera relacionar el partit o perjudicar d'alguna manera. Deixa'm que et reconegui que has reproduït l'argumentari del partit amb la qüestió Cañas, fil per randa, i escolta, m'ho ha fet collonut, eh? Sois muy malos, eh? Sois malísimos, eh? Quan te vas d'antipolítica... Però, pobre! Marc, aquest és el problema. Tots els partits tenen argumentari. Però a més, deixa'm fer un comentari. El problema no és que el partit no assistís... Amb una roda... El problema és quan tu fas bandera d'un tema i eres el cazador cazado. Que és el tema de Sandro Rosell quan el Laporta. No és el cazador cazado. Una persona que et diu jo no he tingut la possibilitat siquiera d'anar davant del jutge i explicar
Bueno, com li ha passat a Oriol Pujol, que ell n'ha fet bandera i ha matxacat. També lo dijo Bárcenas, eh? Por ejemplo. Però quan aquesta persona diu, quan jo vagi i ho expliqui, si consideren que hi ha indicis, jo ho deixaré. I que a més afegeix, si això es dilata amb el temps... Però si és innocent, per què ha de deixar-ho? Si això es dilata amb el temps, també ho deixaré. Això és una cosa. Sense dir que ja es dilata amb el temps. I respecte al que deia Marc, jo recordo una roda de premsa de l'Albert, que un periodista li va dir alguna pregunta més, i un periodista li va dir, home, senyor Rivera, és que clar, si li preguntem ja sabem el que respondrà, segons el que li preguntem. I ell li va dir, és que... Mira. Si busca respostes diferents a la mateixa pregunta s'ha equivocat de partit. Direm el mateix avui que demà, que passat demà. No, perquè llavors no és creïble quan surt Jordi Cañas. És molt diferent aprofitar-se d'un càrrec públic. Ei, al final, és allò d'aplicar diversos recers, depèn de com a mi. Una persona que busca ètica personal i política. I tenen raó. En el cas que fos així, afecta un tema de credibilitat, no? Mira, en el cas que... No és lo mismo apropiar-se d'un dinero d'una empresa de... privado, sector privado, en el 94-95 dimitió el ministro de Agricultura. Tornem a ser aquí, olla de grills. El senyor Ibáñez havia demanat la paraula i ha dit no el salva la campana, però ell volia parlar del senyor Jordi Cañas, que aquesta setmana hem conegut aquest afer presumpte, està sent investigat i ha deixat el càrrec de portaveu al Parlament, que no l'acte de diputat, continua sent diputat. No, jo volia fer dos precisions. Una és... dir, comentar, que ell, quan es va presentar, va dir jo si surto escollit diputat, en el moment que entri, jo deixaré tota activitat privada i tota participació en empresa privada. Ho va fer, no tenia per què fer-ho, ho va fer per dues raons. Una, perquè ell considerava que era una manera de demostrar que ell es dedicaria a aquell càrrec i a aquella representació full time, per dir-ho així, i un altre per dir, trenco tot el lligam amb activitat privada com a netedat, entre cometes, d'acord? Jo crec que això és una cosa que val la pena saber, més a dia d'avui, i l'altre dir que a nivell de partit nosaltres tenim estipulat que una persona que tingui una imputació fonamentada, diguem-ho així, amb casos concrets de corrupció, de malversació, és a dir, d'abús de poder, per dir-ho amb altres paraules, aquella persona té que deixar el càrrec. No és el cas de Jordi Cañas, ni molt menys, però sí volia fer aquestes dues precisions, una com a qüestió de partit i l'altra com a, diguem, jo diria que posició personal o declaració de principis d'en Jordi Cañas, que crec que és important. Només eren aquestes precisions. Doncs ja deia, teníem el tema del senyor Sandro Rosell que ha dimitit, tenim l'atur, però vaja, notícia d'última hora, no ha pogut ser, no hi haurà descartada candidatura conjunta de Convergència i Esquerra a les europees. Jo trobo que és una llàstima. És una llàstima. Jo crec que sí. Al final, tant una opció com una altra, crec que amb això sí que coincidim amb Esquerra Republicana i amb altres forces polítiques que el que es pretén, tota aquesta operació, diguéssim, és perquè els ciutadans puguin votar. És més, jo penso que un acord de Convergència amb Esquerra precipitava una ruptura entre Convergència i Unió, precisament per la incompatibilitat de les dues formacions polítiques d'un costat i de l'altre. El que estigui llibre de pecado que tira la primera piedra. Jo no m'he presentat a les eleccions. Ja sé que no et presentes, però en l'art polític els que han manat, els que manaran i els que no han manat mai, qui no esté libre de pecado que tira la primera piedra. Per al 2015 una bajada de l'IRPF. Vaig massa negra, jo. No, per al 2015 una bajada de l'IRPF. Que s'aplicarà, ja veurem quan, perquè s'ha de passar més eleccions, no? Però això, però s'ha de dir. Però perdona, esto nos beneficiará a todos, porque lo que no podemos estar es en la prisión, o sea, en la prisión, que es que no presión, prisión fiscal que estamos al nivel de Suiza y con lo que estamos recibiendo. Especialment quan no és Barcelona. Transversat per la no candidatura conjunta de Convergència i Esquerra. No sé si s'ho faria avui, és una qüestió... A la cara ja ho he vist. T'has encaixat absolutament. No, bueno, jo creia que aquesta candidatura conjunta no es faria. No es faria perquè el 25 de maig es votarà a Europa, es votarà en termes a Europa. Això que vol dir també que no s'hagi arribat
vol dir que la prioritat en aquests moments, inclús de molta gent d'aquests partits, no és la independència, sinó que són altres temes econòmics, altres temes fiscals, etc. I es votarà amb aquesta clau. I per això, també, entre altres, entenc que no s'ha arribat a aquest pacte. I quan es vol vendre com la transversalitat de l'independentisme que va d'una banda fins a l'altra i que això té que estar per sobre de tot, si això ho entenem així, llavors jo l'única manera que tinc d'analitzar la notícia aquesta que ens has donat ara és que el primer pseudo-plebiscit ha fet aigua abans de començar. Ha anat molt més enllà, no? Jo l'únic que dic és que es vota en clau europea i que si des de sectors independentistes es vol posar l'èmfasi i l'accent en que per sobre de tot està el país i està la transversalitat i això es té que portar fins a l'últim moment, ara hi havia una ocasió, no s'ha aconseguit. Què vol dir? Que hi ha coses que estan en comú però que tenen moltes diferències i que evidentment no s'ha fet. El seny que va dir el senyor Rajoy. Vaja, acomiadament, farà un ero, no? Algun apunt d'atur, senyor Ibáñez? D'atur, dic que jo entenc que són bones notícies. Però una cosa és reconèixer que hem deixat la línia descendent i l'altra és començar a dir que pugem. Hi ha una diferència. I les condicions de la pujada. Hi ha una diferència important. I després jo he trobat dues dades que no he sabut com relacionar gaire bé. Una és que per una banda he llegit que l'atur juvenil havia disminuït i a més havia disminuït amb força. I encara més disminuirà. I per altra banda la gent que buscava la primera feina havia disminuït la gent que buscava la primera feina i la trobava. I llavors, considerant que la majoria, entenc que els joves són els que busquen majoritàriament la primera feina, no sé aquestes dues dades, ja m'ho miraria amb una mica més de calma, com quadra, perquè jo per mi, a priori, diria que tindria que estar relacionades més directament.